Deixeu que em presenti, soc Jordi Estevez, soc arqueozoòleg. El 1984 vaig fundar el Laboratori de Paleoeconomia i Paleoecologia Humana a la Universitat Autònoma de Barcelona, on vaig ser catedràtic de prehistòria. La conferència sobre la fauna extingida de la nostra prehistòria l'he dividit en 3 vídeos. En el primer us parlaré d'algunes preconcepcions falses que s'han escampat en la societat, dels canvis de clima i dels biotops a l'Empordà i de l'arribada dels humans al nostre territori. En el segon vídeo us parlaré de les espècies desaparegudes i en un tercer vídeo us parlaré o faré un assaig d'explicació de les causes d'aquestes desaparicions i posaré alguns exemples. Comencem parlant dels mites. Molt sovint en la societat el que ha transcendit sobre la prehistòria són mistificacions i errors monumentals. Aquí, per exemple, tenim la reproducció d'un pòster d'una pel·lícula completament equivocat. En realitat hauria de plantejar-se d'aquesta altra manera. La imatge adequada seria més aviat aquesta, però en aquests moments no parlarem de dinosaures, sinó que parlarem estrictament d'una imatge que podria ser molt més adequada, que seria aquesta de quan els primers homínids arriben al nostre país. Ens han dit que els humans paleolítics vivien en un medi hostil. Això en realitat és producte de les nostres preconcepcions i que estem molt allunyats del seu medi ambient i del seu mode de vida. En realitat els humans vivien en un ambient en el que tenien un munt de possibilitats alternatives. El mite número 2 és que la gent caçadora-recol·lectora del Paleolític vivien en harmonia amb la natura. Un cop més, aquesta concepció és també totalment esbiaixada. En realitat, una imatge molt més adequada seria aquesta altra. El tercer mite és que els canvis climàtics del Quaternari foren molt lents. En realitat això no és així i a mesura que anem profunditzant en els nostres coneixements i que podem afinar molt més en la seqüència climàtica, ens anem adonant que el canvi climàtic s'ha produït en molt poc temps. El mite número 4 és que la supervivència del més apte és la clau de l'evolució. En realitat això no és així. L'èxit d'una espècie depèn de la seva capacitat de reproducció, de tenir descendents viables i que a la vegada es reprodueixin. Per tant, en realitat, com podem veure en aquesta imatge, on d'esquerra a dreta es veu com han evolucionat les hienes, i es veu clarament que la hiena més moderna és més petita i menys forta que la hiena més antiga. En realitat, per tant, podem dir que la clau de l'evolució és la reproducció. La primera qüestió que tractaré serà quan arriben els homínids a l'Empordà i quin paisatge es troben i com va canviant aquest paisatge. Abans de l'arribada dels homínids, el paisatge aquí podria semblar-se al que existeix avui dia en alguns indrets de l'Àfrica del Sud,
com aquest que hem vist. Ha canviat substancialment el paisatge de l'Empordà amb cada període glacial. El mar ha anat baixant fins a 100 metres per sota del nivell actual i en els períodes càlids ha tornat a pujar fins a arribar als 5 metres per sobre del nivell actual. Això fa que el nostre paisatge hagi anat canviant d'una manera molt substantiva. Des d'avui dia, si retrocedim aquest milió d'anys cap enrere, veurem com es va canviant la línia de costa. Durant el període quaternari, la badia de Roses es va anar reomplint de sediments formant la plana de l'Empordà. A partir d'aquest moment, va avançant la sedimentació que va colgant a poc el paisatge i el golf de Roses. En períodes més càlids i temperats, on s'estenen els boscos i les zones humides, o en els moments de clima més fred, la bahia es anava eixugant a mesura que el mar també va retrocedint i va baixant de nivell. El paisatge en aquests períodes quaternaris freds era sec i estepari i els boscos estaven molt restringits a les zones de peu de muntanya. Fa 20.000 anys arribem al màxim fred de l'últim període glacial. A partir d'aquí, el clima s'irà fent progressivament més humit fins que vagi avançant el mar cap a l'interior del golf i es vagi recobrint tot el paisatge d'un bosc caducifoli mixta. Aquest paisatge quedarà colgat fa 6.500 anys, quan arribem a la màxima transgressió, al màxim període càlid i la màxima transgressió amb el mar a 5 metres per sobre del nivell actual. Després, a poc, s'irà colgant novament pels sediments del riu Fluvià i del riu Ter i per l'acció humana que irà aixecant els aiguamolls fins a trobar el panorama que tenim avui dia.